La marca catalana Mango ha estat la responsable d'obrir la 16a edició de la desfilada 080, que reuneix cada any els millors dissenyadors de l'estat espanyol. Enguany se celebra en una ubicació poc habitual per als esdeveniments de moda, l'Estadi Olímpic. Amb aquest nou emplaçament, el 080 guanya espai i espera captar més públic a la zona oberta. Estem tan acostumats a treballar encotillats, no els dissenyadors, sinó les peluqueres, els maquilladors, han tingut que fer amb nosaltres autèntics equilibris i, clar, amb un espai d'aquestes característiques doncs anem sobrats. A part de marques grans com Mango, Desigual o Custo, el 080 també es preocupa del talent jove, fins i tot d'aquells que encara estan estudiant. Si tu mires cap a l'esquerra, ella ha de mirar cap a la dreta. El Neo2 Photoshoot Contest, 8 equips formats per alumnes d'estilisme, fotografia i maquillatge, competeixen per realitzar el millor fotoreportatge de moda. Es una oportunidad muy grande, pues por experiencia, porque todo lo que hagas te suma experiencia. Además, porque bueno, nos podrían publicar en la revista Neo2, que a todos nos encantaría que ganar para eso, y porque es un honor estar tomando unas fotos con la ropa de los diseñadores del 080, pues que es un nivel bastante bueno, guay. A Catalunya, el sector de la moda dona feina a unes 70.000 persones i representa el 8% del producte interior brut. El 080 estrena per aquesta edició el Fòrum d'Inversió Internacional de la Indústria de la Moda, amb l'objectiu d'impulsar l'emprenedoria i apropar el finançament a projectes empresarials en futur.